Un grup d'industrials i enginyers funda el 1924 la primera emissora de ràdio que emet regularment. Aviat, l'EAJU es fa molt popular, amb veus com les de Rafael del Caño, Toreschi o Maria Cinta Balaguer. Les emissions musicals, el radioteatre sota direcció d'Adrià Gual, la beneficència, són els ingredients destacats dels primers anys. També, Ràdio Barcelona és testimoni privilegiat dels grans esdeveniments polítics i socials d'una època convulsa. Després de la Guerra Civil, la ràdio és refugi i evasió per a milions de ciutadans, amb programes d'entreteniment, el quadre d'actors dirigit per Armand Blanc, els grans concursos, Helena Francis... Consultorio de Helena Francis. El mític estudi Toreschi serà el primer escenari per figures com Joan Manuel Serrat, Guillermina Mota o La Trinca, de la mà de Radioscop. Amb la represa de la democràcia, Ràdio Barcelona recupera el seu paper informatiu i serà de nou pionera amb espais com Futbol en català, Hora 25, Directo o El Dietari. Un esperit innovador que s'ha mantingut en els últims anys, amb programes com El Terrat, Parlar per parlar, El balcó, La graderia o Cap nen sense joguina. Avui, 90 anys després, Ràdio Barcelona és la base d'una xarxa d'emissores i programacions de ràdio que escolten cada dia més d'1.300.000 catalans. Els seus professionals els mou la mateixa inquietud innovadora que durant 9 dècades han evolucionat la ràdio, convertint-la en el mitjà més autèntic, creïble i entranyable. Ràdio Barcelona. Aquí comença tot.